Pues avui presentem un concert de música de pel·lícules i la primera part actuarà el cor jove, que farà un recull de cançons de la pel·lícula Mamma Mia, en cançons molt conegudes del grup ABBA. I a la segona part farem també un recull de cançons del Fantasma de l'Òpera, que és un dels musicals de Broadway que han tingut més èxit. I són tot cançons, tant les d'ABBA com del Fantasma de l'Òpera, que segurament tota la gent que vindrà a escoltar-nos les coneixerà i per tant creiem que les podrà gaudir molt. El concert és el concert tradicional que ja fem per les festes majors de la Sénia i de fet mirem de fer-lo més aviat cap al principi de festes perquè tenim uns cantaires que també participen activament de les festes i és habitual que a mesura que avança la setmana la veu va disminuint, però avui que encara només portem dos o tres dies de festes encara ho defensarem bé. Sí, de fet, la Sénia i les Terres de l'Ebre és un lloc en tradició de moltes bandes, i aquí a la Sénia també tenim una banda molt potent, però també, diguéssim, si fiquem la mirada a tot Catalunya, també la tradició del món coral és molt important, i en aquest cas aquí a la Sénia, des que l'Andreu Martínez, que ara és monjo de Montserrat, va fundar l'entitat, va construir una escola coral, que gràcies al que ell va fer, doncs, encara n'hi seguim recollint els fruits i encara tenim bona salut.